Bona nit, grauers i graueres, forasters i forasteres. En un dia especial, en l'enterrament de Don Carnal, els darrers moments de Carnaval, direm el que cal en honor, record, glòria i testament final del nostre estimat, capgirat i plorat Don Carnal. En primer lloc, parlaré dels nord-americans, que en un gran moniato d'estaritzar s'han lliurat, gràcies a la decisió de votar a Biden com cal, en sentit comú inusual, per una democràcia real, per una sanitat pública amb mesures de seguretat, davant l'assalt econòmic d'algunes multinacionals, armamentístiques, armacèutiques o espacials, que tots patit les sectes de l'estat americà. Però no patiu, no grauers, que la quaresma tot aconseguirà, si no avui, demà. Ja sabeu que no hi ha ni bé ni mal que dure 100 anys. I per això cal gaudir de cada dia ara mateix, que el demà ja vindrà i a tots calps El esperarà. dimoni bocafoc som els que fem més enrenou, i com el carnaval tot val, parlarem d'allò que cal. Ara, en segon, tornem a parlar del boig clima global, amb Filomena i l'Hortènsia, com exemples reals. Aquí i allà ens han deixat remullats i glaçats, però també en ple gener amb temperatures estivals. M'agrada l'opinió d'un famós cantant i altres semblants, que estem enganyats per creure que els canvis generals ens tornen en plena època invernal, menjant gelats i en temps estivals partint més freds que un os polar. Però no patiu, no, grauers, que la quaresma tot aconseguirà, sinó avui i demà. Els canvis són habituals dintre d'aquest món ternal, així s'haurà de reduir, reutilitzar i reciclar, sense imitar cruts si volem evitar un pet final. El dimoni bocafoc som els que fem més enrenou, i com el carnaval tot val, parlarem d'allò que cal. En tercer lloc, és imprescindible parlar del futur anticipat, per estar ja molts currants a casa tancats teletreballant. Pot ser sols 4 dies, però 24 hores laborals. I així, amb molta salut, treballarem i farem el lleure setmanal. No caldrà que estiguen oberts ni els bars ni els restaurants, doncs fa millor funció per a la salut pública, tancats i barats, ni que la situació sanitària pandèmica actual ja hagi passat. No caldrà tancar cap empresa que la salut es fa treballant. Però no patiu, no grauers, que la quaresma tot ho aconseguirà, sinó avui, demà. Es suprimiran, evidentment, les nostres festes fundacionals. Els centres educatius de la ciutat també estaran tancats per celebrar-la alegrement i fer colla a casa familiar. El dimoni bocafoc som els que fem més enrenou, i com el carnaval tot val, parlarem d'allò que cal.